Catalunya migdia. Edita i presenta Eva Compte. Dos minuts i 2:15, 2 minuts, com sempre, per la proposta. La proposta. Avui amb la Montse Mir m'has dit que vols recomanar un llibre d'arquitectura. La ruta del racionalisme de Barcelona, el Gat Pac i l'arquitectura dels anys 30. Barcelona és aquest any la capital mundial de l'arquitectura i coincidint amb això han reeditat aquesta guia. I què hi trobem? Itineraris per Barcelona? Sí, mira, hi ha 9 rutes per barris, seguint edificis del racionalisme amb els criteris de simplicitat i funcionalitat d'aquest moviment del voltant dels anys 30 i que la guerra va estroncar. També hi ha un 10è capítol dedicat a Josep Lluís Sert. A mi el que m'agrada del llibre és que, a banda de que està molt ben fet, té una doble funció, és a dir, no cal que facis els recorreguts, pots llegir i prou, o bé pots utilitzar-lo com a guia per descobrir tots aquests edificis. Tate Cabré, doctora en periodisme i comunicació, és l'autora. Com que hi ha molts passejaments que parlen en profunditat de temes col·laterals de cada ruta, doncs fa de molt bon llegir, no? I llavors, com que són píndoles informatives, passejaments que van entremig dels itineraris, doncs tu pots agafar com un llibre tolat de nit o també tu pots agafar com una guia de camp. I quins itineraris hi ha, Montse? Mira, l'hem demanat precisament a l'autora que ens en proposi un. Agafaria el de Sant Gervasi, perquè és on hi ha, en un espai reduït, obres molt icòniques del Sixte Illescas, del Jaume Mestres i Fosses, i n'hi ha de molt boniques. Hi ha cases barco, per una família, hi ha cases de pisos. La ruta de Sant Gervasi és la que jo recomano. Avui un llibre d'arquitectura a la proposta. Moltes gràcies, Montse, bona tarda. Adéu.